El mes de novembre hi ha una cita imprescindible al calendari cultural de la vila. Estem parlant del Terror Molins, el Festival Internacional de Cinema de Terror de Molins de Rei, que enguany arriba a la seva 40a edició. Per commemorar aquesta efemèride i després d'un any de pandèmia, el certamen arriba en format híbrid carregat de novetats. Aquest 2021, el fil conductor del festival serà la contracultura, per reivindicar l'esperit transgressor i revolucionari dels seus inicis. A part de la pròpia celebració de les 40 edicions, també teníem clar des d'un començament que el que volíem destacar com a leitmotiv, com a fil conductor d'aquesta edició, era homenatjar una miqueta el context històric en el qual va néixer el festival. El festival, les 12 hores en un inici, 16 per ser més concrets, va néixer l'any 73 i ens semblava que homenatjar la contracultura com a moviment que hi havia en aquell moment a l'entorn, diguéssim, del festival i de molts altres esdeveniments, doncs era de rebut. També una mica com a reivindicació de totes aquelles coses que de tant en tant convindria recuperar, aquell esperit contracultural, revolucionari, de fer les coses perquè en tens ganes, de fer-les per provocar, de fer-les per canviar les coses, i en aquest esperit és en el qual hem preparat l'edició d'aquest any. El divendres 28 d'octubre comença oficialment el festival amb la secció online que es podrà seguir a través del web oficial i a Filmin. En aquestes plataformes digitals es podran veure un total de 89 pel·lícules. El dia 29 té lloc la inauguració de l'exposició retrospectiva de les 40 edicions del festival a la sala d'exposicions de Can Ametller. I entre el 5 i 14 de novembre serà la Setmana Gran de Terror Molins. En aquests 10 dies estan programats 109 films, hi ha més de 150 acreditats del sector i està previst que hi assisteixin 60 convidats d'arreu del món. Enguany s'han programat 198 films entre curtmetratges i llargmetratges, dels quals 89 es projectaran de manera online a la plataforma Filmin i també a la plataforma Terror Molins TV, i 109 presencials. De totes aquestes projeccions, 4 faran la seva estrena mundial al festival, 8 la faran internacional, 7 serà europea i fins a 37 s'estrenaran a nivell nacional, i 10 ho faran a Catalunya. En total, tot això suma que el festival tindrà enguany unes 66 premiers. En aquesta edició, el festival també canvia un dels seus escenaris principals. La sala gòtica del Palau de Requesens queda de moment inhabilitada per les obres de restauració de l'edifici. És per això que enguany s'han traslladat al Foment, on s'han pogut ampliar l'oferta d'activitats que van més enllà del cinema pròpiament dit. Tindrem moltes activitats. Tindrem xerrades, com bé ha dit la Glòria. Tindrem un karaoke, o sigui, aquí no només es limita al cinema. També tindrem ponències, tindrem alguna masterclass, tindrem convidats, tindrem una secció paral·lela que recuperem de la gòtica, que sí que és cinema, que és True Survivor. Un vermut literari, que tindrem 5 ponents, 5 presentacions de llibres. Després tindrem també un ABCO de pel·lícules, juntament amb l'Escola de Música de Molins de Rei. Vindran tots els nens a tocar 7 peces de música, tant de terror com de fantàstic, i després tindrem una xerrada de BCOs de terror a continuació, tot a la mateixa sessió i totalment gratuït, perquè això sí, també apostem al Foment per sessions gratuïtes perquè el poble pugui venir i conèixer el festival. El festival comptarà amb xerrades com la del director de cinema Fermín Muguruza, d'altres en clau més locals i en projeccions com, per exemple, Cua de Cub Vampir, que comptarà amb la presència del seu director, Pere Portavella. En la sessió inaugural es projectarà la pel·lícula VHS 94 i The Innocents serà l'encarregada de clausurar la 40a edició. A més, Terror Molins presentarà un fanzine amb imatges i textos de personalitats que han acompanyat el festival, com Josep Bergadà, Alfred Bofill, Jaume Montmany o David Izquierdo, entre molts altres. Des del govern local han felicitat i agraït la tasca de projecció de Terror Molins, ja que asseguren que ajuda a donar a conèixer la vila i a situar Molins de Rei al mapa. Crec que aprofitar els 40 anys amb la inauguració de l'exposició, amb guanyar noves sales enguany com el Foment, amb aquelles carpes a la plaça de la Creu i a la plaça de Palau, amb la projecció cap als infants també, el treball amb les escoles. Aquí esteu conreant un treball i, per tant, igual que, si em permeteu, doncs, tothom coneix, és evident a tots els pobles, la Festa Major, és obligat que Molins de Rei tothom conegui
el Festival del Terror, no només a Molins de Rei, sinó també en el nostre entorn més immediat. Les famílies dels infants també tenen presència amb el Terror Kids, amb jornades de jocs i sessions educatives als centres de secundària de Molins de Rei i del Baix Llobregat. Una altra novetat d'enguany és que el Terror Molins forma part del Noviembre Fantasma, una aliança de festivals del gènere de terror i fantàstic que tenen com a tret en comú que se celebren durant el mes de novembre. Aquests són la Setmana de Terror de Donòstia, el Fanzine de Màlaga i la Isla Calavera de les Illes Canàries. A més, els mitjans de comunicació que faran cobertura del festival també s'han ampliat. Els convenis ja existents de Movistar i Filmin enguany se suma al de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Ara fa 100 anys, l'any 1920, que naixia el foment agrícola, industrial i comercial de la mà del senyor Francesc Claramunt i Vilagut, qui alhora va ser el primer president de l'entitat. Actualment, l'entitat rep el nom de Foment Cultural, un nom que no neix fins després de la Guerra Civil, l'any 1939. El Foment Cultural i Artístic de Molins de Rei és una entitat centenària, sense ànim de lucre, que té com a finalitat la promoció i foment de la cultura en tots els seus registres. Enguany, per tal de celebrar aquests 100 anys, la Comissió Centenària del Foment Cultural ha organitzat un homenatge per totes les persones que hi formen i han format part. El diumenge 24 es va fer una roda de premsa a la sala de presidents del Foment, on es va presentar el programa d'activitats que es duran a terme els últims dies del 2021 i durant el 2022. En l'acte hi va assistir en Pere García, president de l'entitat, qui va voler recordar les adversitats que ha viscut el Foment durant aquests 100 anys i, sobretot, agrair a totes les persones que han fet possible, tot i els moments complicats, que el Foment tiri endavant. En nom de l'Ajuntament, Jessica Revestido també va voler agrair tota la feina feta en aquest centenari i va voler remarcar la importància per la vila de tenir una entitat com és el Foment, que acull actes culturals que parlen des de drets humans fins a discapacitats. Manel Cordero, membre de la Comissió del Centenari, va llegir el programa d'activitats, la primera el 21 de novembre. El tret de sortida del centenari consistirà en un acte inaugural que tindrà lloc el proper dia 21 de novembre, diumenge, a les 12 hores. Serà un acte obert a tothom, gratuït, i en el que es farà una revisió històrica i cultural de la nostra entitat, donant èmfasi al paper que el Foment ha tingut i encara té, de fet, com a dinamitzador de moltes activitats culturals i artístiques de la vila. Per últim, el tinent d'alcalde Ramon Sánchez va agrair el pas endavant que ha fet l'entitat després d'una temporada molt complicada. Em feien referència. La pandèmia és evident que ens ha generat moltes inquietuds, moltes situacions que no eren benvingudes, que no eren agradables, però certament vosaltres heu fet un pas endavant i heu començat a programar una activitat cultural que jo crec que ha estat molt ben acollida per part de la ciutat molinenca, de la societat molinenca. Aquest és un element que hem de posar en valor perquè posem també en el mapa la cultura del país, la cultura de Molins, en l'eix central. I el Foment l'acull a casa seva d'una manera, jo crec, programada, amb la que ens podem sentir tots i cadascun de les persones que confeccionem aquest municipi realitzades. Els actes organitzats per la comissió començaran el 21 de novembre i s'allargaran durant tot el 2022. Tots els que vulguin assistir poden consultar el programa d'activitats a la pàgina web de l'entitat. Enguany ens va deixar Francesc Permanyer, la pedra angular de l'esport a Molins de Rei. Va fundar una desena de clubs esportius del municipi i va ser president i fundador del Club de Petanca de Molins de Rei. Aquest cap de setmana, per tal de rebre-li homenatge, es va organitzar un campionat de petanca en el mateix club. L'Eva Maimó, l'actual presidenta de l'entitat, recorda Permanyer sempre al peu del canó. A veure, jo porto aquí amb aquest club 33 anys. I sempre l'he vist al peu del canó, sempre ha estat per tot, per dents de la gent, de tot. Vull dir, s'ha desvivit pel club i per la gent del club. La Miler de dissabte es va celebrar amb èxit i amb una gran participació. Els concursants s'anaven classificant o eliminant en diferents categories. Això és la general, les que han passat de general, que són les que han guanyat totes. Això és repesca de general, que és la que ha guanyat primera i ha perdut la segona i van guanyar. La consolació són els que han perdut la primera i han guanyat la segona. I repesca de consolació, que són els que han perdut les dues primeres i continuen jugant. I els que no van obtenir cap punt van fer sonar la campana. El que juga i es queda zero,
que l'han fotut una pallissa, ha de venir obligatòriament i tocar la campana. La petanca és un esport que normalment s'associa a persones grans. L'Eva, en canvi, ens va dir que cada vegada hi ha més gent jove que s'anima a provar l'esport. Ronda l'edat 40, 50, 60. Ja jubilats n'hi han, perquè n'hi han de tota la vida d'aquí del club i juguen molt bé, però la mitjana és entre 40 i 50, per ahí. Per últim, l'Eva Maimó va aprofitar per reclamar més subvencions a l'Ajuntament. Però clar, altres clubs, altres pobles, veien que estan donant unes subvencions bèsties. La nostra, doncs, bueno, podria ser més, perquè tenim molt gasto, tenim dos equips federats, hem de comprar equipació, hi ha molt gasto. Aquesta mel extraordinària es va organitzar per rebre homenatge a Francesc Permanyer, però setmana rere setmana, els dimecres, divendres i diumenges, es pot anar a jugar al Club de Petanca de Molins de Rei. La música dels grallers i gralleres de la vila i els cops de bastó de la colla de bastoneres de la vila, les esventades, van marcar el ritme del divendres de Festa Major. Una actuació conjunta que es va celebrar el dia 1 d'octubre a la plaça que rep el seu mateix nom. Com és tradició per cada tarda de Festa Major, els grallers van fer sonar el seu repertori musical, però aquesta vegada acompanyats de la dansa tradicional catalana dels Valls de Bastons, protagonitzat per la nova colla de bastoneres de Molins de Rei, les Esventades. Una nova entitat que va constituir-se en plena pandèmia quan un grup de joves de la vila van voler recuperar una tradició que havia quedat esvaïda després de la desaparició de l'antiga colla bastonera. Acompanyats d'una faixa, un faldellí, picarols i el tradicional bastó, en motiu de la Festa Major, les Esventades van fer la seva segona actuació, després d'estrenar-se la passada celebració popular de Sant Joan a la plaça de l'Església. El capvespre dels déus és l'àlbum de debut del grup molinenc Sildàvia, un disc de rock clàssic format per 16 temes. Segons Gerard Capdevila, el productor i compositor, aquest és el projecte musical més personal i ambiciós que ha fet fins ara. Malgrat això, afirma que no podria haver tirat endavant sense la col·laboració de moltes persones, com ara la resta de components del grup. Oriol Cortadellas, Enric Bergadà, David Murillo i Carlos Rivero. El grup compta amb dos videoclips corresponents als temes Lluny i Funeral Rèquiem. Aquest últim, el single del disc, recorda més aviat a un curtmetratge i està protagonitzat per l'actor molinenc Lluís Posada. Una de les anècdotes curioses és que precisament en el videoclip de Funeral Rèquiem és la primera participació que he fet en una obra audiovisual en la qual no he parlat res, no he obert la boca per res. Jo que em guanyo la vida parlant, i aquesta ha sigut l'única en què no deia res. M'imagino que per això igual han pensat a demanar-me de gastar una mica de saliva i parlar una mica avui. L'alcalde de la vila, Xavi Paz, es va mostrar satisfet i orgullós de poder tornar a omplir la Penny i poder per fi retornar a la cultura tot el que ens ha donat durant la pandèmia.
A més, va agrair al grup musical la seva empenta i també als vilatans de donar sentit a la tasca que promou l'Ajuntament, en aquest cas des de la Regidoria de Cultura. També compartir un motiu d'alegria amb vosaltres, especialment aquest cap de setmana. Primer perquè fa 2 anys que no veiem la Penny i un espectacle i un auditori com avui. Ja havíem perdut la visió del que representava tenir una platea plena com la que tenim avui, i això crec que és un motiu d'alegria, haver superat el que hem superat i haver-ho fet i haver eliminat les restriccions socials que també afectaven i tant a la cultura. El Capvespre dels Déus és un projecte musical que pretén traslladar-nos a un món llunyà i imaginari per viatjar a la immensitat interior, on el món real no hi té cabuda. El procés creatiu de Sildàvia s'ha vist afectat per la pandèmia i, de fet, en el disc es respira l'atmosfera dels moments actuals que estem vivint. Tanmateix, segons Gerard Capdevila, en els temes hi podem trobar un bri d'optimisme, ja que malgrat les dificultats i el pas del temps, assegura que sempre hi ha lloc per l'esperança.